Coneixen totes les aportacions que Lluís Domènech i Muntaner va dur a terme a la ciutat de Reus? Les més conegudes com la Casa Navàs, l'Institut Pere Mata o la Casa Rull, segur que sí. Però la veritat és que a l'arquitecte català se li atribueixen altres obres menys conegudes, com el Teatre Cursal o els magatzems Llopis Fontana, entre d'altres. Ara, l'Arxiu Municipal ha exposat alguns dels plànols originals de diversos d'aquests projectes i fins i tot algun que mai va arribar a fer-se realitat, com el Teatre Circ. Aquest s'ubicava on és al Mercat Central i el que es va construir era obra d'un altre arquitecte, però Domènech i Muntaner en va fer aquest primer disseny. Li van encarregar el projecte d'aquest teatre, però era un teatre molt important, de més de 1.000 localitats hauria tingut. I és preciós, només tenim una còpia dels plànols. Aleshores, per un motiu, jo penso que bàsicament econòmics, que l'import hauria pujat molt més del que es pensava destinar, en principi, doncs no es va arribar a fer. Llavors van canviar d'arquitecte. En l'exposició no només hi podem trobar plànols, sinó també altra documentació original com instàncies i informes i també una síntesi biogràfica de l'arquitecte. Tot plegat per donar a conèixer la importància de l'aportació modernista que Lluís Domènech i Muntaner va fer a Reus i al Baix Camp. Molta gent no les coneix. La gent ara se'n comença a fer difusió, no? Però jo penso que això ajudarà a que, sobretot, la mainada o ja els estudiants sàpiguen qui era Domènech i Muntaner. De fet, durant tot aquest 2023, la mostra està oberta al públic en general, però des de l'Arxiu Municipal també s'estan organitzant visites guiades per a centres educatius.